fa una pausa quan l'eix central. Quan l'eix, sí, quan la seva no, però quan la Biga Major, per dir-ho d'alguna manera, quan la Biga Major es podeix, per dir-ho d'alguna manera, permeteu-me que faci metàfores xines. En saber que el gran ministre s'havia retirat a la vila de Taiping, ha vingut expressament a fer-li una visita. És el temps dels savis. Però quan hi ha hagut mai ningú semblant a aquest? Atestat i avorrit de 10.000 homes. No és gran, ni noble, ni lleial, ni més. El seu únic talent és haver exterminat la família del Zhao. He ordenat anunciar per tots els racons de l'imperi que si no apareix d'aquí a 3 dies, tots els nens del regne de Jin hauran de ser portats davant meu, i davant meu moriran. Senyor, hi ha algú que ve informar sobre l'orfe del Zhao. On és? A la porta. Fes-ho passar. Qui ets? Soc un vell ambulant. Em dic On és l'orfe del Zhao?